és una mena d'instrument de metall que quan piques sona un soroll que dura bastant rato, bastant estona. Llavors, aquí hi ha el soroll que sona com... com ho diria? Com la campana del collaret de la vaca. Com un esquellot. I amb què ho piques? Amb una? Amb una espècie de baqueta de bateria. Una espècie? No, és una baqueta de bateria, no? O no? Sí. Llavors, pot fer com tres sons diferents. Aquí, aquí, que és una mica més llarg, i aquí. Bueno, però el tens que agafar d'aquí, i així serà així. Aquest petit és més agut. Clar. I el soroll del coll del panxó i de la vaca sona més agut. També sona així. O també el pot agafar així. Des d'aquí, perquè soni una mica menys. O també des d'aquí. I també pots en fer així. Podem així, i tocar-li aquí, i aquí, o amb el petit pots fer així, és una mica més agut, i sona així. Com més gran serà més greu. Ai, que el podem tocar, que ens el deixes. No. El podem provar. A veure, mireu com es toca. Bruno, ensenya'ns-ho bé com es toca, com ho agafem. Ho tenim que agafar així. Ho hem d'agafar així. I tocar...